Okay, so we are ara procedirem a la segona presentació, que tracta específicament sobre Escòcia i l'autodeterminació en el segle XXI. Antoni Salamone ens presentarà les darreres notícies, les notícies més recents en el context dels esdeveniments més recents després del referèndum Brexit i els debats sobre la situació d'Escòcia a Europa. Així doncs, crec que es tractarà d'una manera molt pràctica de capbussar-nos en aquesta conversa. Gràcies per estar aquí, professor Salamone. Penso que aquest serà un cas d'estudi molt més empíric i després podrem procedir a les consideracions generals després de la seva presentació. Per favor, Antoni, quan estigui preparat. Gràcies. A veure, després de la presentació tan interessant de la professora Greenfield, en què ha esmentat Anglaterra diverses vegades, estic molt content de poder parlar sobre Escòcia. Per convidar-me, és gran plaer estar aquí a Barcelona i espero que m'interessin les discussions de seguir. Good morning, everyone. Efectivament, com s'ha esmentat, la meva presentació serà molt més una anàlisi política, també. El debat constitucional ha estat fonamental a la política escocesa recentment, com tots i totes sabeu. Aquesta realitat és particularment important perquè contrasta amb la resta del Regne Unit, fonamentalment Anglaterra, on la dimensió constitucional en el debat públic s'ha concentrat recentment en l'afiliació a la Unió Europea i Brexit. Com a conseqüència, i amb el referèndum de Tennessee el 2014, quan va arribar el referèndum de la UE, Escòcia formava part d'una decisió constitucional molt complexa i difícil. La percepció general del referèndum del 2014 i de la resta del Regne Unit, i en particular a Londres, penso que és tan interessant com instructiva des d'un cert punt de vista. Les meves converses a Londres amb persones són interessants i alhora és molt difícil, penso, escapar-se d'un sentit d'alienació en relació a Escòcia i a aquell referèndum. En la major part dels casos he trobat una manca de coneixement bàsic sobre la política escocesa i el debat públic actual, i això és bastant evident. Aquesta absència d'entesa, sovint, no en tots els casos, defineix com la política escocesa és reflectida en els mitjans de Londres, que normalment és bastant esbiaixat. I això explica per què el Financial Times ha dit que el seu corresponsal a Escòcia forma part del seu equip de corresponsals estrangers. New Dickey, que parlava com a... doncs havia estat cap de l'oficina de corresponsals de Beijing. I em temo que això no es pot dir sempre de la resta de la premsa londinenca a l'hora de parlar sobre Escòcia. La mentalitat aliena també afecta d'altres segments de Londres, en el sector empresarial i governamental. S'entén que, en particular, la coalició conservadora i ara els governs de majoria i ara minoria han abordat amb diferents graus d'èxit veure com els seus ministres i polítics i accions podrien ser percebuts a Escòcia per tal d'evitar que les sensibilitats o les controvèrsies s'encenguessin. A fer que es considera que la visió dels escocesos és fonamental. Fora de la bombolla de Westminster, la necessitat d'aquesta filtració, el missatge estàndard queda calibrat per Anglaterra i el País de Gales, i això ha de ser traduït per Escòcia. O que l'entorn polític d'Escòcia és prou diferent de l'anglès i tota una oferta diferent, tant si es proporciona com no, és necessària per tal de tenir una atracció o amb dues les coses. Sigui com sigui, si l'objectiu és promocionar la integritat de la Unió, parcial o més ignorància d'Escòcia, no és la manera d'assolir això. En termes amplis, aquest és el rerefons en el que els desenvolupaments entre Escòcia i la Unió Europea s'han produït. Atès que s'ha construït amb la devolució del poder des de Westminster, la relació amb Londres ha estat el fil conductor des de fa molts anys. Tornant a concentrar-se en Escòcia, el dret a l'autodeterminació del segle XXI, aunque el segle XXI és encara jove, i això deixa molt de camí per cobrir, em concentraré, per tant, molt més específicament en els debats sobre referèndums recents. Jo vull, d'alguna manera,
parlar cronològicament des del primer referèndum d'independència fins al referèndum de la Unió Europea i Brexit i la perspectiva d'un segon referèndum d'independència a les eleccions generals i on ens trobem actualment, tot analitzant-ho a mesura que ho fem i espero que això proporcionarà algun tipus d'introspecció. Primer, el primer referèndum d'independència. El debat sobre la relació d'Anglaterra amb Escòcia ha durat segles des del Tractat de la Unió fins a hores d'ara. El debat modern va agafar una nova dimensió el 2011, com recordareu, quan el Partit Nacional Escocès i el partit més important va guanyar la majoria en el Parlament Escocès. Havia estat al poder des del 2007, la qual cosa va ser una fita històrica en aquell moment, i havia estat minoria en el govern i es va veure obligat a arribar a solucions de compromís amb d'altres moviments polítics, com per exemple el pressupost. En el 2011, el Partit Nacionalista Escocès va aconseguir fer un referèndum per Escòcia. Un dels aspectes més interessants, el que va seguir posteriorment, és com el govern del Regne Unit, que era una coalició dirigida per David Cameron, va decidir respondre a aquesta demanda de referèndum. Va acceptar fer un referèndum David Cameron en base al mandat del Partit Nacionalista Escocès, basats en la negociació entre dos governs. L'acceptació del govern central va ser fonamental a la devolució del poder. Escòcia es basa en un sistema negatiu de competències. Algunes qüestions es reserven al Parlament britànic, com afers estrangers i defensa. La resta es dona. La Constitució es necessitava, per tant, una aprovació de Westminster per fer aquest procés constitucional que fos reconegut pel Regne Unit. Sota la doctrina de la sobirania parlamentària era perfectament possible pel govern negar aquesta petició. Algunes raons van contribuir per donar-li el seu suport. En primer lloc, l'organització del poder entre Hollywood i Westminster són bastant diferents de les realitats polítiques. La devolució a Escòcia es basa en la llei del 1990 que va restablir el govern al Parlament escocès, que normalment s'anomena l'executiu escocès. I originàriament es podia rebutjar aquesta llei i les institucions escoceses no tindrien validesa política. Però la situació reflecteix l'absència en el Regne Unit d'una constitució formalment escrita. Però la devolució ha esdevingut una cosa tan establerta i un component tan fonamental de la vida pública, i les institucions d'Escòcia han evolucionat tan considerablement que ara és impossible o fins i tot imaginar-se que això es pogués rebutjar. En aquest sentit, el consens ampli existeix de que les institucions polítiques escoceses, amb el poder que tenen i exerciten, actualment són components constituents de l'estructura democràtica del país. Intentar anar més enllà d'aquest consens i considerar per què l'autonomia política escocesa no està subjecta a alteracions externes, parla de la constitució de la democràcia del Regne Unit. El donar la democràcia al Parlament i no al poble va més enllà de la noció senzillament de tenir un text fonamental. Però introdueix el principi que el Parlament està limitat per tot un seguit de principis que no estan aquí. I també la manca de representació política de la devolució a les institucions polítiques del Regne Unit són tots temes fonamentals que continuaran estant presents en la batalla política. Per tant, la realitat política de la governabilitat britànica ha contribuït a la decisió del govern del Regne Unit a donar llum verda a aquest referèndum. I també el poble d'Escòcia ha elegit democràticament el govern escocès i el Parlament escocès, i això forma part del manifest, i formava part del manifest polític de tenir un referèndum. I això va permetre la realització del principi d'autodeterminació per a Escòcia. I aquest enfocament era lògic i necessari per al Regne Unit com a país que es proclama el seu compromís al sistema legal internacional que ha recolzat diferents territoris que s'han independitzat en base a l'autodeterminació i que es considera com un model de democràcia arreu del món. Un cop acceptat en general la noció de referèndum a la independència, hi havia dos punts importants que hem de notar. Primer, el referèndum en aquell moment és una cosa relativament nova a l'entorn polític britànic. I el 2014 ja era percebut com el mitjà predominant per a determinar qüestions de canvi constitucional. El referèndum del 2014 va solidificar això per a tot el Regne Unit. I un altre punt interessant és la dinàmica del govern de coalició del Regne Unit, que tenia un impacte indirecte sobre
la negociació per al referèndum. Els liberaldemòcrates, que formen part del govern, varen tenir la cartera dura d'escocès des del 2010 fins al 2015. Aquestes negociacions van agafar la forma d'un debat per arribar a un compromís. Les negociacions es basaven per Michael Moore, que era secretari d'Estat per Escòcia, que també representava la circumscripció escocesa, i per Dan Debbie, la primera ministra d'Escòcia, en el moment en què Alex Salmond era primer ministre d'Escòcia i Cameron de Britànic. S'anomenava l'acord d'Edimburg, signat a l'octubre del 2012. Jo estava a la casa St. Andrews el dia en què es va signar, i St. Andrews doncs és un lloc que està a la ciutat històrica d'Edimburg. I l'acord és interessant pel fet que el Regne Unit va donar gran part dels detalls de l'organització del referèndum a les institucions polítiques escoceses. El requisit fonamental era que el referèndum només havia de tenir una pregunta, sí o no a la independència. Alex Salmond prèviament volia incloure una segona pregunta sobre la devolució d'Escòcia, però això no va succeir. Si no, el temps del vot i la gran part de les decisions varen ser dirigides pel Parlament escocès. Segons l'acord d'Edimburg i associat amb això, es van assegurar que el referèndum seguís el procés constitucional que va ser recolzat pel govern britànic. Amb la implicació que subjeia aquest procés, era un esdeveniment d'una única vegada. El diàleg entre els governs escocès i britànics sobre l'acord i l'organització del referèndum penso que és indicatiu de les relacions existents entre les dues organitzacions. En general, les relacions intergovernamentals, com es diu, entre el Regne Unit i Escòcia, però rere bastidors són bastant bones. La cooperació a nivell polític és bastant coherent i constructiu. En particular, a mesura que han augmentat els poders, aquest diàleg ha crescut en importància. Mentre que el Regne Unit doncs era part de la Unió Europea, Escòcia havia d'aplicar doncs la legislació de la Unió Europea, i doncs també s'havien transferit impostos, i això implica un debat important sobre el disseny de la política, la coordinació i la seva implementació. En general, per tant, independentment de quin partit polític estigui al poder, encara que formalment són més confrontacionals, el tema de Brexit és diferent. I això es considera que ha estat ben gestionat per l'exercici democràtic. El debat detallat sobre molts aspectes va ser acceptat per el 85%, que és una taxa de participació molt elevada per al Regne Unit i per a una democràcia occidental sense obligació de vot. Era un dels temes fonamentals de la campanya. Això va tenir significat pel que fa a Brexit, la pertanyença. 85%. Diguem que Escòcia, degut al resultat, va romandre com a part del Regne Unit. Però la dinàmica i l'acceptació de l'organització del referèndum penso que són rellevants a l'estat actual del debat constitucional escocès. Ara parlem del referèndum del juny del 2016. L'evolució i manera en què es va conduir el referèndum de la Unió Europea certament val la pena reflectir-ho i analitzar-ho en d'altres qüestions. Em concentraré en les implicacions del Brexit per a l'autodeterminació d'Escòcia, en particular com es connecta amb un referèndum d'independència futur. Com se sap, Escòcia va votar a formar part de la Unió Europea, 62% contra el 38%, un 1,7 milions de persones van votar per romandre i 1 milió de persones van votar per abandonar, amb una taxa de participació del 67%. A diferència de la situació d'Anglaterra i el Regne Unit, tots els partits polítics d'Escòcia varen donar suport a l'afiliació a la Unió Europea. Encara que jo era prop de Moray, doncs cada autoritat local d'Escòcia va votar per romandre a la Unió Europea. Les ciutats més importants d'Escòcia, Glasgow, Edimburg i Aberdeen, van tenir algunes de les majories pro-Unió Europea més grans del Regne Unit. A Edimburg, per exemple, el 75% dels votants van triar romandre-hi. Val la pena recordar que el resultat del Regne Unit va ser un 52 versus un 48%. No un mandat important, com algunes persones han afirmat. El mandat constitucional que s'ha creat amb la disparitat entre el Regne Unit, Anglaterra o País de Gales i els resultats d'Escòcia en el referèndum de l'any passat va ser previst molt abans que es materialitzés. En l'època en què va quedar clar que hi hauria un referèndum sobre afiliació al Regne Unit, alguns van argumentar que una
sortir del Brexit implicaria una crisi constitucional. Això s'ha materialitzat encara que es troba darrere bastidors més que a l'escenari central. De la manera en què el Regne Unit ha evolucionat amb quatre nacions de diferent escala i mida, la geografia sempre ha obstaculitzat les institucions i les ha portat al seu estat natural. I això realment pot canviar en el futur. Per exemple, tot requerint que cadascú pugui votar a favor del Brexit, clarament en el cas que el País de Gales també votés a favor de Brexit amb Anglaterra. Però això ens porta a algunes de les contradiccions, com se sol dir, que el Regne Unit és una nació igual entre les nacions, però volen assegurar-se que això no afecti el canvi constitucional. Després del referèndum del Regne Unit, va ser extraordinari veure la fragilitat de la situació política. David Cameron va renunciar immediatament després del resultat, encara que havia indicat que això no ho faria, encara que nominalment va romandre com a primer ministre fins que el seu successor arribés, més o menys va desaparèixer després del vot. Amb la confusió a Westminster i la manca d'un pla de Brexit a Whitehall, a més de la incertesa general sobre el futur a curt i llarg termini, ningú no estava a càrrec en aquells dies. L'única figura del Regne Unit que podia exercir un grau de lideratge polític era Nicola Sturgeon, que havia estat la primera ministra d'Escòcia des del 2014, i se sentia que això era encara que ella donés suport a la independència, no. Encara que els conservadors del Regne Unit decidien qui seria el proper líder i la primera ministra, ella va crear un Consell Europeu, un cos assessorador amb una afiliació flexible constituït per acadèmics, empresaris, la societat civil i polítics, i per mantenir contactes amb individus a Escòcia i d'altres. Nicola Sturgeon també va crear un càrrec ministerial, el ministre per a negociar el lloc del Regne Unit a Europa, i aquest posicionament ha estat ocupat per Michael Roschel, que era l'ex cap del gabinet. I una vegada li vaig expressar el meu dubte em va dir que segurament hauria d'utilitzar l'altra cara d'aquesta targeta. Analitzem la conseqüència del Brexit en la política d'Escòcia. Crec que és important analitzar les dinàmiques post-referèndum i com han anat canviant. En els dies posteriors al referèndum es va anar materialitzant aquesta idea de protegir les relacions entre Escòcia i la Unió Europea, malgrat el fet que aquestes relacions no eren gaire clares. Una moció del Parlament va ser aprovada per 92 vots a favor, amb el suport de l'SNP, els laboristes escocesos, els ecologistes i algunes abstencions. En aquest moment sembla impossible que els partits treballessin conjuntament per acordar una posició d'Escòcia en relació al Brexit, però això es va anar evaporant. Aquest era el risc. És així la política. El Brexit es va anar interconnectant amb la política sobre la independència d'Escòcia. Jo crec que és important destacar el canvi de posicionament que s'ha anat produint. Nicola Sturgeon havia presentat un discurs a Edimburg parlant de les prioritats entorn del Brexit. Ell parlava del lloc d'Escòcia en el marc de la Unió Europea. En les setmanes següents van anar canviant el tema. Es va passar de la pertenència i afiliació a la Unió Europea al mercat únic, el paper d'Escòcia a la Unió Europea, o espai, com es diu, en l'àmbit, va ser publicat. I aquest canvi va ser significatiu en el moment de la seva publicació. Jo ho vaig anomenar el lloc d'Escòcia en el mercat únic. En resum, aquest posicionament té tres punts. El Regne Unit ha de mantenir-se en el mercat únic i a la Unió Aduanera, perquè si no, com a mínim en el mercat únic i no en la Unió Aduanera. Theresa May, en tant que primer ministre, a partir del mes de juliol d'aquell any, ell es va comprometre en la seva visita a Edimburg, que va ser just després del seu nomenament, no elecció sinó nomenament, va dir que el Regne Unit havia d'acordar un posicionament comú entorn al Brexit. I jo crec que la realitat és molt i molt diferent. És a dir, l'espai no ha sigut pres en consideració per part del govern britànic. És un dels documents més sòlids en la matèria. No obstant això, el Regne Unit no va donar una resposta formal a l'espai fins a març de 2017.
on Theresa May va enviar una carta al govern d'Escòcia. Les seves propostes van ser elaborades per part del primer ministre quan va dur a terme un discurs al mes de gener del 2017 parlant de que el Regne Unit abandonaria el mercat únic, una decisió que sembla que va prendre individualment. Això sembla un exemple del deteriorament de les relacions entre el Regne Unit i Escòcia en relació al Brexit. Les consultes habituals i les coordinacions a les que m'he referit anteriorment no s'han materialitzat, com a mínim no fins al punt en què hauria estat desitjable. I aquesta situació pot tenir a veure amb el fet que el govern del Regne Unit tenia un pla per al Brexit i van haver de desenvolupar-lo a poc. La situació, no obstant això, no pinta gaire bé de moment. El ministre ha dit en repetides ocasions que ell no en tenia ni idea de la carta que va enviar la primera ministra fins que aquesta va ser publicada. Tenint en compte que el Brexit tindria un impacte en els poders del govern escocès, hauria estat desitjable que fos diferent. El comitè ministerial, el comitè de ministres, ha dut a terme negociacions a nivell europeu sobre com, en fi, s'ha anat expressant la falta de satisfacció amb aquest procés. També s'ha queixat de la falta de reunions des de la presentació de l'article 50 ara fa uns mesos. La naturalesa de les relacions en aquest punt fa que les relacions entre el Regne Unit i Escòcia siguin cada cop més complexes. La representació dels interessos d'Escòcia cada cop són menys evidents. Passem ara al tema del segon referèndum d'independència. Des de l'inici del Brexit, jo crec que es podria produir un segon referèndum. Això ja ho va dir l'SNP en un manifest i s'havia indicat durant el debat sobre el referèndum sobre la Unió Europea, un argument que va ser refutat pel govern del Regne Unit. L'evolució de la política escocesa des d'aleshores, jo dic, ha experimentat una polarització entorn al tema del Brexit i entorn al tema de la independència. Els dos temes estan intrínsecament relacionats. La qüestió institucional, doncs, està polaritzada entre el Brexit i la independència d'Escòcia. Aquesta polarització, cada vegada més, es dona en tota circumstància amb dos posicionaments. Suport a la Unió Europea, o com a mínim una perspectiva neutral en relació al Brexit, i suport a la unitat del Regne Unit. Això és un repte per a aquells que donen suport tant a la Unió Europea com a la Unió del Regne Unit. Es va fer una pregunta al Parlament sobre la pertinència de dur a terme un següent referèndum d'independència i va fallar, de moment. La proposta és que el referèndum es dugués a terme en breu, just després del posicionament del Brexit, del Regne Unit sobre el Brexit. Aquesta decisió ha sigut font de consens i de debat al mateix temps, tal com s'ha quedat manifest. El govern volia exhaurir totes les opcions de relació amb el Regne Unit, per desarribar acords entorn al Brexit abans de celebrar un nou referèndum d'independència. Saben que, si això no ho feien així, serien acusats de ser oportunistes. Evidentment, hi ha diferents factors que contribueixen a aquesta decisió. Un element és el tema del calendari en relació a la pertinença a la Unió Europea. Sí, el segon referèndum té a veure amb la protecció del paper d'Escòcia a Europa, fer-ho quan abans seria millor. Fer-ho més tard seria més perillós en quant a la celebració d'aquest referèndum. Escòcia i el Regne Unit cada cop més es van allunyant de les normes i polítiques de la Unió Europea. Es volia, doncs, diferenciar el primer referèndum del segon i no considerar-lo simplement un catalitzador del Brexit. I això fins i tot ho van estudiar en els mitjans de comunicació. En aquell moment, els membres de l'SNP, que havien crescut significativament després de 2014, demanaven un nou vot, un nou referèndum. No obstant això, un dels principals reptes, i ningú se n'amaga, és que una tercera part dels partidaris de l'SNP eren també partidaris del Brexit, per tant la realitat és força més complexa del que sembla. Un punt, una debilitat en aquest argument en prou d'un segon referèndum és l'opinió pública. El vot a favor de quedar-se a la Unió Europea no podia anar de la mà de l'obligatorietat de celebrar un nou referèndum. Durant un període després del Brexit,
o el vot a favor del Brexit no s'ha manifestat un major suport a la independència d'Escòcia necessàriament. La taxa de partidaris de la independència segueix estable. L'argument de l'SNP es basa en el que ell anomena un triple candau. Evidentment, des de les eleccions generals, l'SNP, quan l'SNP va estar en govern minoritari, els verds, que també eren partidaris de la independència, van poder aprovar doncs, mocions legislatives al Parlament en aquest sentit. I bé, jo crec que cal mirar les coses en perspectiva i entendre que aquestes circumstàncies segurament no són el que Churchill hauria volgut. L'escenari ideal hauria estat que algú hagués pogut doncs, decidir una celebració d'un segon referèndum en un moment més oportú. L'opinió pública hauria format part d'aquesta equació. L'estratègia era esperar fins que la majoria de gent donés suport a la independència per tal de que l'exercici hagués estat doncs, favorable a la independència. Com he dit, el Brexit ha canviat el panorama polític i ha arrossegat el debat independentista. La resposta del govern del Regne Unit a la proposta del primer ministre escocès va ser simplement no. En relació al que he dit, Theresa May té un posicionament força diferent al de David Cameron. Hi ha un xoc constitucional i això és una història nova al Regne Unit, amb les implicacions que encara s'han de veure com es materialitzen. Després en parlaré en relació a aquesta divisió. La situació segueix així, Theresa May no ha donat una definició clara o un posicionament clar, però hi ha doncs, alguns arguments que poden ser esgrimits per tal de no celebrar un segon referèndum. Un era precisament que durant el vot a l'any 2014 ja hi va haver l'oportunitat de pronunciar-se i que 3 o 4 anys no són prou de temps. Aquesta perspectiva, no obstant això, no pren en consideració la conseqüència que anirà de la mà del Brexit. El Brexit genera molta incertesa, l'opinió pública no és favorable al Brexit en moltes ocasions, etc. Aquests són un dels arguments que ressonen a Westminster aquest debat. No està resolt, l'opinió pública està molt i molt dividida i crec que hi ha tota una batalla política decisiva amb l'anunci de les eleccions generals de 2017. Passem ara a analitzar aquestes eleccions. Queda clar que el partit va ser agafat a traspeu quan es van celebrar les noves eleccions de l'any 2017 i es van focalitzar l'interès polític en Westminster. Hi va haver noves ofertes polítiques, noves promeses electorals i no hi havia un pla per la celebració d'un nou referèndum. No hi havia prou energia per la celebració d'un nou referèndum i per proposar la celebració d'un nou referèndum en el manifest polític. Així doncs, crec que Escòcia va ser un element secundari a la decisió de Theresa May de celebrar noves eleccions. Ell volia simplement assegurar aquest mandat personal de primera ministra i de reforçar el seu paper en les negociacions sobre el Brexit, quelcom que no va aconseguir. Si bé el referèndum era simplement un efecte secundari, l'SNP tenia molt a perdre, ja que va perdre molts i molts escons en aquestes eleccions i aquesta vulnerabilitat electoral va ser el resultat d'una campanya molt pobra, un missatge poc clar en relació al Brexit, en relació a la independència, en relació a l'austeritat, i els conservadors van fer una campanya força exitosa i es van fer amb molts dels escons al Parlament escocès. L'SNP va quedar limitat a una secció breu. L'SNP va guanyar les eleccions i la pèrdua de suport i d'escons va ser significativa. Això va ser un resultat més aviat negatiu per al partit. Els conservadors van dur a terme una campanya d'oposició a un segon referèndum. El partit va galvanitzar el suport entorn del mateix. Durant els últims anys, les eleccions han canviat el posicionament del govern en relació a la independència. Estan en un posicionament defensiu. Si bé el SNP va perdre molt amb aquest vot,
No obstant això, les eleccions generals no han resolt aquest debat constitucional. Segueix sent possible que hi hagi un segon referèndum en el futur. En termes generals, és molt probable, si bé a nivell privat s'accepta que poder s'intentarà celebrar un nou referèndum independentment del posicionament de Westminster, els partits escocesos de moment no tenen arguments sòlids favorables a la celebració d'un nou referèndum. Si la hipòtesi és així, la batalla es donarà en el temps i els detalls sobre aquest referèndum. Concretament, el principal element té a veure amb un segon referèndum més enllà del 2021. Si és així, l'estratègia podria basar-se en tres elements. En primer lloc, eliminaria la perspectiva d'un referèndum d'independència a mig termini. En segon lloc, dona l'opció de que si el nou Parlament perd la majoria independentista, la legitimitat en prou de la independència quedaria dissolta i, a més, permet que els partits es centrin en temes no necessàriament constitucionalistes. Doncs bé, jo crec que és pràcticament impossible saber com serà la situació política d'aquí 4 anys. El futur de qualsevol partit polític pot canviar molt d'aquí a 4 anys. Passi el que passi, el Brexit serà, no hi ha dubte, el context més important. Per últim, què implica tot això per l'autodeterminació d'Escòcia? El Parlament ha començat a reflexionar sobre el resultat de les eleccions generals celebrades recentment i va anunciar que el govern d'Escòcia no promouria un nou referèndum de moment, sinó que centrarà en les negociacions sobre el Brexit. Així doncs, estem en un patró més aviat conservador. Noves idees poder que seran anunciades a l'octubre, però que tindrà a veure amb l'agenda no constitucional i simplement tindrà per objectiu recopilar suport. Cal, doncs, en aquest sentit, entendre que els objectius del govern escocès són mantenir aquesta posició contrària al Brexit i reforçar l'estatus quo. En segon lloc, quan el Brexit es comenci a aplicar, volen protegir els interessos d'Escòcia en el marc de la Unió Europea. Conjuntament amb el tema del Brexit i el canvi de circumstàncies a Brexit en aquesta situació de minoria al Parlament de Westminster, doncs Escòcia ha tornat a posar els papers sobre la taula en relació al mercat únic. Els polítics pro-Unió Europea sembla com que estiguin en vaga actualment. Alguns també estan intentant, doncs, mantenir el posicionament d'Escòcia en el mercat únic europeu amb certes dificultats. La situació política canvia molt ràpidament avui. En relació a aquest segon referèndum potencial, jo crec que hi ha dos elements importants a prendre en consideració. En primer lloc, el tema de l'opinió pública, la falta de suport públic. Això no hi ha dubte que és una barrera. La falta de suport públic podria ser resultat de diferents factors: oposició a la independència, cansament del votant, preocupació amb el Brexit i falta de desig d'un major nivell d'incertesa. Han hagut de votar els escocesos 6 vegades en els últims pocs anys, quelcom que és molt elevat al Regne Unit, i la fatiga és significativa. L'efecte del Brexit també podria ser un factor, i si canvien els sentiments públics en aquest sentit, quan es comencin a sentir els efectes del Brexit, crec que hi haurà menys suport a la independència d'Escòcia. Després hi ha la divisió constitucional en relació entre el govern escocès i el govern de Westminster. El govern del Regne Unit haurà de, a més, donar suport a la celebració d'un nou referèndum. Si és el cas, tal com he indicat anteriorment, aquest procés podria posar, doncs, molts dubtes sobre la taula. Això és així. Si s'arriba a un acord de celebració d'un segon referèndum, és probable que la seva organització sigui diferent a l'anterior. El Regne Unit segur que insistirà en tenir un paper més destacat en determinar la substància del referèndum, que pot tenir un impacte en l'entorn polític si el Regne Unit interfereix excessivament en la celebració. Per exemple, la franquícia del referèndum pot ser, doncs,
un punt de desacord. L'any 2014 es va permetre als ciutadans de la Unió Europea votar. El govern escocès segurament ho voldria repetir en una següent edició del referèndum, quelcom que no crec que el govern del Regne Unit accepti després del Brexit. Altres paràmetres que no eren contenciosos anteriorment poden tornar-s'hi en aquest canvi polític. Així doncs, per concloure, la meva proposta seria que en els últims anys que jo he intentat descriure s'han traduït en un marc constitucional d'autodeterminació complexa. El referèndum d'independència del 2014 és un precedent. El Regne Unit es pot exercir el dret d'autodeterminació i també ve a confirmar que un resultat positiu és suficient des de la perspectiva del Regne Unit per canviar la situació política. Així doncs, entenem avui com es pot celebrar un referèndum d'aquesta naturalesa. Evidentment, hem d'entendre també quins elements s'han de posar sobre la taula en la celebració d'un referèndum. El debat polític s'ha centrat en els mandats electorals. Així doncs, el resultat de les eleccions del Parlament escocès, del Parlament del Regne Unit i d'altres. A la llum del procés de 2014 queda clar que el Parlament escocès és la institució que ha de decidir. I si es posa d'acord amb el Parlament del Regne Unit, es pot celebrar un següent referèndum. En qualsevol cas, seria molt millor que hi hagués acords entre partits en el futur en matèria d'independència, en matèria de Brexit. Aquesta unitat faria que fos molt més factible que el Regne Unit considerés qualsevol demanda de manera més seriosa. I no necessàriament a favor o en contra de la independència, sinó en relació al procés que s'ha de seguir. Aquesta perspectiva sembla més remota, especialment haguda en compte que els partits tenen més a guanyar si treballen en la direcció contrària. Val la pena pensar que Escòcia, i entre Escòcia i Anglaterra i el Regne Unit, bé, la geografia física no canvia, només canvia la geografia física. Els veïns del Regne Unit seguiran sent sempre els mateixos. Així doncs, en aquestes circumstàncies crec que és important destacar que hi ha una diferència important entre donar suport o donar la negativa a la independència escocesa o a la celebració d'un següent referèndum d'independència. No hi ha dubte que el Brexit tindrà conseqüències enormes tant a Escòcia com al Regne Unit en el seu conjunt. I, independentment del calendari, el Parlament escocès segueix expressant la seva voluntat de celebrar un nou referèndum d'independència, tal com he dit anteriorment, i malgrat la divisió en matèria d'independència, crec que aquesta posició és entesa, ben entesa, a Escòcia i al Regne Unit. I en aquest sentit, i en funció de com evolucionin les coses, poder estarem parlant d'una autodeterminació posposada i decidida per part d'Escòcia. Thank you. I think that it was a very good presentation. Moltes gràcies, crec que ha estat una presentació excel·lent. Que ens ha posat de manifest que l'autodeterminació no sempre és un tema jurídic, sinó que l'autodeterminació també pot tenir a veure amb elements polítics. Així doncs, la política i el debat polític o el debat jurídic són importants quan es parla del dret d'autodeterminació. Sí, no hi ha dubte. Tenim preguntes, tenim comentaris per part del públic. Endavant, si us plau. Sense micròfon. Some precedential value. Sí. A l'acord d'Edimburg, des d'un punt de vista jurídic, aquest acord d'Edimburg, en fi, ja sabem com funciona, oi? Hi ha algun mecanisme per tal que el Regne Unit tingui l'oportunitat de rebutjar la celebració d'un nou referèndum pel fet que ja hi hagi un precedent? Podria ser una pregunta molt mundana, però què ha passat amb Salmond i Robertson? On són? Què se n'ha fet d'ells? Què diuen? Quin futur tenen en aquest moviment per la independència d'Escòcia? Gràcies per aquestes preguntes tan interessants. Contestaré primer la segona. En Robertson és actualment líder de l'SNP i la Constitució de l'SNP no demana que els líders siguin escollits constitucionalment. Per tant, de moment es manté en aquest càrrec. No sé exactament quin serà el seu futur en el partit. No hi ha dubte de que ell és un dels diputats més destacats de l'SNP. Així doncs,
podríem pensar que si, en fi, poder tornar a entrar al Parlament del Regne Unit o poder al Parlament d'Escòcia. I jo crec que tots els escenaris són plausibles. Per una banda, clar, si perdem unes eleccions parlamentàries, després que passi aquest període de 4 o 5 anys, ja hi podem tornar. Molts polítics escocesos han tornat a entrar al Parlament després d'haver-ne sortit prèviament. Hi ha diversos exemples. El cas d'un senyor que va esperar 5 anys i després bé, el va nomenar ministre. És així, és factible. L'Alex Salmon, en el seu discurs de derrota, va declarar que seguiria fent política i actualment és membre, va ser membre del Parlament escocès, del Parlament de Westminster, en ocasions en tots dos, i jo crec que el seu pla a mig termini és presentar un programa de televisió. En relació a l'acord d'Edimburg i a les dinàmiques de celebració d'un referèndum, no hi ha dubte, això és un precedent, sí, sí. És un precedent que canvia la naturalesa del debat. Pot el govern del Regne Unit o el Parlament dir no a un segon referèndum? Jo no crec que puguin dir que no. Jo crec que si el Parlament escocès... A veure, la pregunta clau és, seguirà el Parlament escocès demanant la celebració d'un segon referèndum si prenem en el Parlament la majoria pro-independentista, si canvia la dinàmica política i no hi ha una demanda de celebració d'un segon referèndum? Jo crec que s'hi donarà curs. I més encara si la majoria independentista segueix vigent al Parlament d'Escòcia. Aquesta és la dinàmica actual. L'SNP està nerviós, estan nerviosos, perquè clar, les eleccions generals no els van anar gens bé, van perdre el 40% dels seus diputats, per tant, ara adoptaran un punt de vista molt més cauta. Aquesta pregunta és una pregunta que de moment no s'ha respost. Si el Parlament escocès diu volem celebrar un nou referèndum i el govern del Regne Unit diu que no, caldrà buscar-hi una sortida. Context of the Edinburgh Agreement, yeah, I mean the Edinburgh Agreement itself. Pel que fa a l'acord d'Edimburg, va ser un acord molt breu, de 3 o 4 planes, i jo crec que hi podria haver una segona edició d'aquest document. Jo crec que el govern del Regne Unit el que vol és tenir un paper clau, no?, en el que seria la celebració d'un següent referèndum d'independència. Poder Theresa May o les prioritats del govern conservador serien precisament tenir una major implicació en la celebració d'un següent referèndum per tal de preservar la unió del Regne Unit. Un últim comentari en relació a aquest tema. Theresa May, després de ser nomenada primera ministra i després de les eleccions generals, parla de mesures per promoure la unitat del Regne Unit. No sabem què vol dir quan diu això. Quines són aquestes mesures, pensem tots? Més diners públics, mesures en contra de la celebració d'un referèndum. Està clar que Theresa May, podem més que David Cameron, té una agenda unionista. Hem de veure, no obstant això, en què es tradueix a la pràctica. Molt bé, moltes gràcies. Alguna pregunta més? El que farem serà, doncs, escoltar totes les preguntes i després ja les respondríem. Preguntava si el referèndum sobre el Brexit va d'alguna manera obrir aquest debat sobre les majories qualificades, els mínims de participació, etc. Aleshores, jo em pregunto si això és un precedent. Una altra pregunta sobre la ciutadania de la Unió Europea. Si el Regne Unit deixa de ser membre de la Unió Europea, els ciutadans del Regne Unit
no tindrien dret a vot, oi? Perquè, esclar, no... Esclar, no tindrien dret a vot en un futur referèndum. Sí, sí. Pel que fa a la franquícia que comentaves, tens tota la raó. Com probablement saps, els ciutadans de la Unió Europea poden... no poden votar en les eleccions nacionals, però sí en les locals, al Regne Unit. En el referèndum sobre la independència d'Escòcia se'ls va incloure. En relació a la franquícia d'un segon referèndum, bé, no sabem exactament quin seria el resultat de les negociacions sobre el Brexit. Es considera que els ciutadans de la Unió Europea haurien de tenir ple dret en un futur Regne Unit no membre de la Unió Europea. Haurem de veure com evolucionen les negociacions sobre el Brexit. El govern escocès té la seva pròpia perspectiva i a mi no em sorprendria que diguessin que els ciutadans del Regne Unit o de la Unió Europea, millor dit, haurien de tenir dret a participar en un següent referèndum per diversos motius. Un, perquè és un bon principi, dos, perquè és un bon gest envers la Unió Europea i probablement perquè molts ciutadans europeus votarien a favor de la independència. Quelcom que pot ajudar molt, especialment si el resultat és ajustat. Així doncs, haurem de veure com evoluciona el tema en relació a aquest nivell mínim. La transferència de competències va començar en la dècada dels 90, en l'època de Tony Blair, etc. Però hi ha tot un moviment proteccionista en la dècada dels 70, hi havia un nivell mínim, a la dècada dels 70, i quan no s'hi va arribar no es va poder celebrar, eh? És a dir, ja hi ha un precedent de participació mínima. Jo no veig, no obstant això, un pas enrere en aquest sentit. El Regne Unit és un pilar del sistema. Si veiem les eleccions generals de juny, veiem com, per exemple, la diferència entre vots en molts casos va ser de 4 o 5. Per exemple, hi va haver molts diputats que van guanyar per 100 vots. És així com funciona el sistema al Regne Unit. I en el Parlament escocès hi ha un sistema mixt. Però la gent del Regne Unit cada cop està més còmode amb aquesta norma del 50+1. Així doncs, jo no veig que això sigui excessivament problemàtic ni que hagi de ser diferent. Abans he dit que poder el govern del Regne Unit vulgui imposar condicions més dures sobre un futur referèndum, però no crec que la participació sigui un tema. Jo crec que més aviat seria el dia, la data, la pregunta, etc. Thanks a lot. Timing. Moltes gràcies. Ara ja, pausa cafè, que serà aquí a baix, 15 minuts. Seguirem amb la següent presentació. Moltíssimes gràcies.